La supressió de l'obligació de canviar de tren en aquesta estació d'enllaç per als usuaris de la línia de Manacor ha suposat una important millora. Ara, en aquesta estació només s'hi aturen els trens de la línia de Sa Pobla. L'estació de Manacor registra una major activitat des que ara fa un any va entrar en servei l'electrificació del tram comprès entre l'estació d'enllaç i fins a la capital del Llevant. Cada matí són moltes les persones que fan servir el tren per desplaçar-se cap a la feina o per estudiar. És més còmode, no ha de fer transbordo i és més ràpid. I el mateix tren és més còmode perquè no fa tant de renou. El trotxo està molt bé, ara almenys s'arriba tot sense Manacor cap a Palma i està electrificat, la qual és molt bo per nosaltres i bueno, el trotxo té un servei molt bo per nosaltres. En aquest enllaç és molt més còmode a l'hora d'agafar el tren, no haver d'estar pendent, d'haver de baixar i tot això. En general, els usuaris valoren positivament el servei, tot i que n'hi ha que troben insuficient que només surti un tren cada hora en direcció a Palma. Crec que està bé. No faria res si potser se fer menys temps, cada menys temps, però va bé. Yo creo que con un poco más de frecuencia estaría bastante bien, la verdad, que mejoren eso, pero por lo demás no tengo tampoco queja. Ha millorat des que ja no mos han d'aturar l'enllaç, però continuo pensant que hi ha d'haver més freqüències. Des que es va posar en servei l'electrificació, el nombre d'usuaris a la línia de Manacor ha crescut un 17%, fet que suposa un increment de més de 35.000 passatgers. Mesos abans de l'electrificació de la línia de Manacor va entrar en servei el tram electrificat fins a Sa Pobla. Així, si sumam el ramal de Sa Pobla i el de Manacor, els usuaris són 90.000 més que abans de l'electrificació. Ara el govern estudia com continuar millorant un servei que en alguns moments del dia, com és a primera hora del dematí, per als desplaçaments de feina o estudis, es troba al límit de la seva capacitat. En nombres absoluts s'incrementa amb el més gran, però en termes relatius la part de Sa Pobla se nota més. Això és donat per una banda pels propis usuaris que van i venen de Sa Pobla, no només de gent que viu a Sa Pobla, sinó també que la comarca, tota la zona de Pollença, Alcúdia i gent de la comarca sí que han vist també com aquest servei elèctric des de Sa Pobla també ens pot donar una bona alternativa de transport. Ara estem a nivell de la xarxa, així com la tenim actualment, estem arribant en segons quines hores al màxim de la seva capacitat. Això vol dir que per créixer més haurem de fer això que dèiem, posar més servei, més freqüències, però a la vegada també estem prenent altres decisions que ajudaran a millorar la demanda. Les dues eines que volen manejar a partir d'ara per millorar el servei és, per una banda, més freqüència, això vol dir que si una persona sap que té un servei al cap de poc temps i no ha pogut pujar en el primer que tenia previst, això no és un gran problema, i per l'altre sí que, òbviament, incrementar els convois ja directament dona més capacitat sense haver d'incrementar recursos a nivell laboral.